Benvolguts a tots, gràcies per ser aquí amb nosaltres de nou en un altre episodi d'Agropodcast. Avui tenim amb nosaltres a Manel Simón, gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. El Manel és el gerent d'Afrucat. Si vols explica'ns una mica què és Afrucat. 3, 2... Doncs Afrucat és l'organització de les empreses de fruita de Catalunya, és a dir, representem els interessos de totes les cooperatives que operen amb fruita a Catalunya, SATs o PFHs, que és una figura comunitària de reconeixement, en definitiva, totes aquelles empreses que produeixen i o comercialitzen fruita, d'acord? Després de la fusió que es va produir l'any 2008-2009 entre les antigues Assofruit i Catalunya Qualitat, doncs diguem-ne que és un exemple arreu de l'Estat de que en una comunitat autònoma hi ha només una taula on totes les empreses frutícoles poden posar els seus líquids, compartir interessos i compartir projectes. Molt bé. I vosaltres que esteu en contacte constant amb el sector, com veieu la sequera? Com ha afectat la sequera a tota la producció de fruita dolça de Catalunya? La sequera i recentment d'altres episodis climàtics doncs, que no són sequera, sinó que també són pedregades, calamarsades, no? I abundància o d'aigua. gelades. Llavors, la sequera va ser un tràngol molt complex. De sobte no n'hi havia aigua, us en recordeu d'aquell anunci al canal d'Urgell de que només hi hauria un rec per tot l'estiu. Correcte. Si això s'hagués produït, doncs simplement no haguéssim pogut tenir collita, molts arbres s'haguessin mort i estem parlant de que Afrucat representa al voltant del 60%, per exemple, de les pomes d'Espanya, doncs haguessin quedat sense pomes a Espanya o és igual, les haurien d'haver tingut que importar, ens haguessin quedat sense potència productora. Evidentment, quan no n'hi ha aigua, no n'hi ha aigua, i hem de pensar en clau futur i veure com solucionar plegats, nosaltres i l'administració, tots tenim deures a aquestes situacions. Més que res perquè estava dient si no hi ha aigua, no hi ha aigua, però quan hi ha poca, doncs l'únic que podem fer és tirar el recurs al màxim gastant de la forma més eficient possible. Correcte. Però a part de la sequera, el 22-23 van passar unes gelades molt importants i aquest any 2025 doncs, és un any excepcional perquè hem patit fins a 9 calamarsades, granís, diferents de forma precoç. És a dir, són les calamarsades probablement amb més precocitat de la història que es recorden. I les últimes bastant seguides. Bastant seguides, però sobretot la característica és la seva precocitat, és a dir, que han arribat massa aviat. Estem acostumats al territori doncs, que pedregui, que en diem aquí, no? Que caigui calamarsada doncs, al juliol, a l'agost fins i tot, quan el producte ja està format i te fa molt mal. Correcte, ara mateix és massa petit, no? Ha afectat molt. Sí, però una forma tan precoç i la forma que han vingut tan continuades, doncs és un problema i hem de pensar plegats com solucionar o com protegir-nos perquè no ens deixi, ens coarti la capacitat productiva i si te coarta la capacitat productiva o inclemències climàtiques d'aquesta índole continuades en el temps, te podrien fer desaparèixer del mercat. Clar, i entre que hi ha hagut molta sequera, de sobte hem estat amb unes pluges que amb tanta sequera no eren normals, no? La calamarsada, tots aquests efectes adversos... Què podem fer, no? Correcte. Des d'Afrucat teniu alguna manera de mitigar-ho? Teniu algun estudi? Sí, nosaltres és algo que tenim claríssim. O sigui, des del punt de vista de la sequera i tenint en compte doncs, que arribaran moments extrems amb molta aigua, moments extrems sense aigua pràcticament... Correcte, és una fluctuació constant. Molt. Anirem de banda a banda, doncs hem de pensar justament en aquests moments extrems de que gairebé no n'hi hagi aigua, hi hagi poca aigua, no? Llavors, doncs, el que hem de fer és consumir-la de forma més eficient possible. Per això tenim molts deures a fer i estem parlant, interlocutant des de fa dies, de la mà també dels canals, amb les administracions pertinents, perquè les autopistes hídriques han d'estar preparades, hem de modernitzar, hem de canalitzar
l'arribada d'aigua a les nostres explotacions i les nostres explotacions, que moltes d'elles ja estan molt tecnificades, però d'altres no. Han d'invertir en recs eficients, de goteig. S'ha acabat en el futur regar manta perquè les restriccions limitaran més aquells que no són eficients en el seu reg. Això per la banda de l'aigua. Per la banda de les calamarsades, del granís, de la pedra, l'única alternativa que tenim és protegir els nostres cultius, per la banda de les gelades amb sistemes antigelada, en el que respecta a la calamarsada amb sistemes de xarxes antipedra. Estem parlant d'inversions molt importants. Del voltant, parlar d'una instal·lació de xarxes antipedra en una explotació frutícola, estem parlant del voltant de 25.000 euros hectàrea, amb una pagesia molt tensionada, molt apalancada financerament. Llavors, justament ara mateix estem parlant amb les administracions públiques competents per poder dimensionar una línia estratègica de país per impulsar de forma decidida en els pròxims 5-10 anys la implementació de xarxes antipedra per protegir els nostres cultius. És una forma de mantenir la nostra hegemonia alimentària, assegurar la nostra producció i assegurar també el subministre als nostres mercats i clients internacionals. I mira, just fa un mes parlava amb un productor de paraguaios, no? Estàvem parlant de com li anava la producció i inclús ara, després de 10 anys del veto rus, encara me'l mencionava. Com ha evolucionat l'exportació de fruita de Catalunya? Déu-n'hi-do, vam patir molt, Sí? Amb el senyor Putin, que un bon dia es va aixecar i ens va putinejar, diguem-ho així. Segurament que hi ha gent que ens estigui escoltant i no sigui propera al sector, doncs que conegui el que ara està d'actualitat, que és la guerra Rússia-Ucraïna, imposada per Rússia aquesta guerra, però nosaltres vam conèixer la invasió de Rússia, la invasió de Crimea per part de Rússia. Aquest va ser l'inici, la llavor, d'unes sancions que l'Occident va implementar a Rússia, entre d'altres Espanya i la Unió Europea, Canadà, etc. I degut a aquestes sancions internacionals per haver invaït Crimea, doncs el senyor Putin un bon dia es va aixecar i, com he dit, ens va putinejar, va prohibir l'entrada de fruites i hortalisses de la Unió Europea. Doncs va ser molt dur, perquè penseu que el principal productor de pomes de la Unió Europea, que és Polònia, el seu principal destinatari exportador era Rússia. El productor més important de Pera Conference d'Europa, Bèlgica, Holanda, el seu principal destí exportador a tercer país era Rússia. I nosaltres, amb Préssec i Nectarina, que som una potència mundial, no només europea, doncs no podem dir que tenien totes les peces a la mateixa cistella, no, perquè tenim un perfil molt diversificat de les exportacions, però ens havíem treballat en els darrers 10 anys molt i molt bé a Rússia, implementant i encapçalat pel nostre paraguaià a Rússia. Va tenir molt èxit i això va ser la porta d'entrada d'altres fruites. Doncs de la nit al dia se tanca una de les sortides d'exportació que teníem. Automàticament, el mercat europeu de pomes, peres, préssecs i nectarines de fruites i hortalisses es va ensorrar de preu. Es va ensorrar i això ha passat factura, perquè arreu d'Europa, però també a Espanya, s'ha tingut que fer una reducció de producció. Segurament que el que hem fet és seleccionar aquelles varietats que no eren tan productives, però la potència productiva s'ha disminuït lleugerament i ens hem reenfocat novament a l'antiga Europa. La repercussió de Rússia, el que ha succeït, ara Rússia ni està ni se l'espera, i segurament que si se reobrigués Rússia, que no ho contemplem, també la seva situació econòmica no és la més correcta per exportar, però el nostre mercat de proximitat, el més important, és el mercat europeu. De fet, vam incrementar molt en els anys successius les exportacions a Alemanya, que és el nostre principal soci comercial, al Regne Unit, a la resta de països membres de la Unió Europea. El mercat de la Unió Europea és un mercat segur, ens aporta seguretat jurídica en les operacions. Podem dir que de cara a passat demà no hi haurà un daltabaix, com podria passar amb Xina, amb Rússia o qualsevol altre país, amb incerteses polítiques,
I així ho ha de continuar sent, especialment un dels nostres productes estàndard des del punt de vista d'exportació, com és el pèrsic i la nectarina. Són productes molt peribles que també està limitat el seu recorregut. En certes veritats sí, certes veritats no. Per tant, ens hem fet forts en el que és el nostre mercat de proximitat, que és tota la Unió Europea, a més d'alguns països també que exportem com a tercer país. I parlant d'exportacions, ara mateix està a l'ordre del dia els aranzels que esteu posant Trump. N'esteu començant a parlar? Esteu notant els efectes? Sí, nosaltres segurament som un sector peculiar i d'excepció, perquè evidentment hi ha d'altres sectors que per la casuística de posicionament i de presència del seu producte en el mercat dels Estats Units li pot afectar molt, i en funció del règim arancelari moltíssim. Nosaltres no. Nosaltres, en tot cas, al sector de la fruita ens podem beneficiar. És a dir, el senyor Trump el que ha fet és fer enrabiar molt els seus partners comercials propers, que són Canadà i Mèxic. Sense anar més lluny, Mèxic és un dels principals socis de client del senyor Trump dels Estats Units. Estats Units exporta a Mèxic una quantitat del voltant de 350 milions de quilos de pomes, només de pomes. 350 milions de quilos de pomes són més pomes que totes les que produïm a Catalunya, d'acord? Doncs ara mateix aquests socis comercials no estan bé amb els Estats Units, no? I nosaltres el que volem és aprofitar l'avinentesa, aprofitar la conjuntura per poder-nos obrir pas en aquests mercats d'exportació. Ja sigui Canadà, que tenim relacions comercials, hi ha alguns protocols que ja existeixen i podem exportar, o Mèxic, amb el qual estem treballant des de fa anys, perquè el Trump no és la primera vegada que l'està muntant, ja en el seu darrer mandat ja la va muntar grossa a Mèxic. Sí, ja va fer coseta. I des de llavors ja estem treballant amb l'administració competent, amb el Ministeri que té les competències, un protocol d'exportació justament de pomes per a Mèxic. Molt bé. Ja hem tingut la visita del SANESICA aquí, que és el Servei de Sanitat Vegetal de Mèxic, per establir els requisits del protocol, i estem a l'espera si pot veure la llum, i en tenim clients per d'altres cultius, doncs seria una forma amable i fàcil d'agafar protagonisme al mercat de Mèxic. I ara que hem obert la finestreta, volia aprofitar l'avinentesa per parlar una mica d'Emprèn Agrocat. És un projecte d'acceleració de startups que estem coorganitzant des d'Afrucat i FEMAC, i el que volem és incentivar el talent i veure que amb totes aquestes restriccions que estem tenint i tots aquests efectes adversos, ja no només d'aquí, sinó a nivell internacional, és possible emprendre, i la veritat és que estem tenint casos d'èxit molt potents. Doncs sí, estem molt satisfets i contents d'aquesta iniciativa que compartim amb FEMAC, des del punt de vista que tenim l'oportunitat de despertar, descobrir el talent emprenedor del territori. I el talent emprenedor vinculat al sector agrari, que es vulgui dedicar al sector agrari. Aquest descobriment de talent, intentant-lo a més, ajudar, acompanyar, mentoritzar, guiar en els seus primers passos i donar-lo a conèixer a la societat, aquesta és la missió inicial d'Emprèn Agrocat. Correcte. I només fent això, doncs jo crec que ja ens podem donar per satisfets, perquè justament els primers passos d'un projecte emprenedor són els complexes. No saps per on anar, quins són els recursos, si estàs orientant bé la idea, la professionalització de la idea, donar aquest petit saltet fins que agafes una mica de soltura i agafes una mica de seguretat i penses, doncs sí, ara sí que puc, ara potser l'únic que em falta és una mica de calerons, doncs fins i tot, per què no, poder-los connectar amb l'àrea financera. La finalitat és també, a part d'accelerar-los amb els seus projectes, part de l'acceleració contempla el fer xarxa, i al final el que s'està valorant molt de tots aquests emprenedors que han participat en la primera edició és la xarxa que estan fent, els contactes. Molts encara estan en contacte amb els seus mentors i molts són prescriptors ara de la segona edició que ja ha obert les portes.
Sí, jo crec que una de les fortaleses d'Emprèn Agrocat justament és aquest sistema de mentoratge, no? Més enllà d'una formació bàsica que li podem subministrar de forma online, que ho fem perquè sigui flexible, tu puguis fer a la teva manera, però que es pot aconseguir en d'altres fonts de formació, jo crec que l'avantatge competitiu o la diferència és aquest mentoratge professional, diferents professionals de diferents àmbits, sigui de les finances, del sector agroalimentari, frutícola, empresarial, consultories, comunicació, ramaderia, maquinària agrícola. Doncs aquest mentoratge, aquest acompanyament d'una persona experta en el seu sector professional, que ve un jove talent, o no tan jove, un talent emprenedor que té una idea, te l'explica i aquest professional l'intenta matisar o l'intenta guiar perquè, diguem-ne, no s'equivoqui tan fàcilment, no? I sigui més fàcil avançar amb menys errors, diguem-ho així. Qualsevol professional, sigui emprenedor o no, ha comès uns errors en la seva carrera. Al final, si tu pots explicar com sortejar-los una mica, al final, als emprenedors, això és or pur, no?, per amb ells. Sí, o simplement hi ha vegades que algú té una idea, però no és conscient i doncs que aquella idea en concret, aquella vessant de la idea ja existeix, hi ha una solució. Si continues per aquí, doncs no serà una idea innovadora, sinó serà una més, és una opció, sortir al mercat amb una altra solució similar, amb una altra que hi hagi al mercat i competir, no? Però, i si amb aquesta idea versió 2 avances per aquí i aquí sí que no hi ha una solució al mercat, doncs llavors estarem parlant d'un oceà blau en el qual només estaràs tu, no? Doncs és una mica, aquest mentoratge té aquesta funció, que és acompanyar, fer pensar, aportar experiència i que el propi emprenedor vagi matisant el seu projecte, anar-lo conduint, anar-lo fent créixer i a poc a poc també posar-lo en contacte, com tu estaves dient, amb d'altres partners, poden ser empreses que estiguin interessades en invertir o pot ser alguna entitat financera que dintre dels seus objectius també estigui justament el dinamitzar, l'accelerar aquest tipus de startups, coparticipant en el capital, per exemple. Amb aquesta temporada el que pretenem és incentivar el jovent a entrar dins del món agroalimentari, no? Tinguis o no tinguis empresa, vulguis o no emprendre, quin consell donaries a un jove que té inquietud pel sector agroalimentari? Jo, abans de respondre d'aquesta pregunta, Anna, m'agradaria destacar que, justament, fixa't que un dels reptes que té el nostre sector agrari, especialment, també agroalimentari, però llavors és una dimensió major, però agrari en particular, justament són les persones, no? I aquí és on Emprèn Agrocat, amb tota la humilitat, fica el seu granet de sorra, no? Són les persones des del punt de vista que ens falta i ens faltarà relleu generacional a les nostres explotacions, a les nostres empreses agràries. Hem de fer el sector atractiu, la modernització, l'automatització, la intel·ligència artificial el pot fer més atractiu i pot fer més combinable aquesta vida social que necessitem tots, i també el jovent, i més el jovent avui en dia, amb les tasques que implica el sector agrari. I per altra banda, si des d'una perspectiva he dit necessitem atraure talent, atraure persones, per altra banda també necessitem soltar. És un sector que necessita automatitzar més processos per fer més liviana aquesta tasca d'utilització massiva de persones en certs processos que no estan totalment automatitzats. Per tant, és una doble vessant en respecte a les persones, que necessitem atreure talent, mantindre'l aquí, més que mantindre'l, atreure'l, que veguin que aquest sector és un sector més que refugi estratègic, l'aigua, l'energia i l'alimentació la necessitem i la necessitarem. Les persones necessitem menjar. Al llarg de la nostra vida, cada any, pel nostre tracte digestiu, passa 1 tonelada d'aliments, 1.000 quilos d'aliments. En funció de la persona, uns menjaran 700, uns altres 1.100, no? Necessitem menjar, no? La població mundial està creixent i molt, i les restriccions de territori hi són. Per tant, hem de fer produccions més eficients,
tenim un repte per alimentar tota la població i per això aquest sector és un sector estratègic per a qualsevol persona que es vulgui dedicar. I a la pregunta que em feies, aquell jove o no tan jove, aquell talent... No tan jove, qualsevol persona que es vulgui iniciar o dedicar... Correcte, aquella persona que tingui una idea, que potser és una idea antiga, que ara l'està retrobant, o una idea en base a la seva experiència, o no, o que ha testat, o que ha compartit amb col·legues, que tingui el mínim de voluntat de tirar-la endavant, jo el que li diria és que primer que tanqui els ulls, que somni, que amb el coixí ho dormi molt, maduri aquella idea, que cada vegada la fianci més i que es posi en contacte amb Emprèn Agrocat, emprenagro.cat, posant-se en contacte amb les persones de contacte que tenim a la web i on el rebrem amb els braços oberts, ens haurà d'explicar la seva idea i amb molt de carinyo l'acompanyarem amb aquest sistema de mentoratge. Jo crec que el més important per a qualsevol emprenedor i futur empresari és somiar. Somiar amb la seva idea, creure que és possible, després ratificar molt important que és possible, per això s'ha de professionalitzar aquesta idea, s'ha de posar uns filtres per veure si realment és factible i després posar tota l'energia personal que t'ha de sortir de dintre per continuar en aquest camí que és l'aventura empresarial. Correcte, lluitar-ho. Correcte. Bueno, Manel, doncs moltes gràcies per haver vingut, ha sigut una conversa superinteressant i gràcies a tots per estar aquí amb nosaltres. Una altra vegada donar-los les gràcies a la Diputació de Lleida per formar part d'aquest projecte i ens veiem a la pròxima.